No, esta es la de arriba, esta es la maquineta. Vale. Y así esto tienes que verlo. La de arriba no la toques nunca. Esta es fuerte. Y yo te digo. Mira tomate pequeña, ¿ves? Sí. Pequeña. Pero vamos a sacar chupones rápido. Aquí no hay. Primer 6 mesos d'aquests del soc de l'estiu. Jo soc el Gerard, soc integrador social i també em dedico a l'art mural i m'agrada molt fer projectes d'art comunitari a través de l'art i del muralisme, sobretot. Vam venir aquí a l'Hort, que em van ensenyar aquest projecte, que és xulíssim, i em van comentar això, de que potser seria guai fer algun tipus de connexió entre les persones sense sostre que atenem, sobretot les persones joves amb les que estem, i també amb la gent d'aquí de l'Hort comunitari i tota la gestió que fan i tot aquest espai i intentar de fer algun tipus de connexió. Llavors, clar, jo tenir experiència en el món del muralisme i de l'art urbà, doncs vam fer aquesta connexió ben ràpid. Donde salieron varios conceptos, si queréis mirarlos, podéis mirarlos, Están aquí. Y he intentado definir en varias ideas cuál es el mensaje que estábamos dando en estos collages, ¿de acuerdo? Si hay alguna pregunta o algo, me cortáis, Intentem connectar aquests dos espais amb aquestes persones de perfils diferents per intentar canviar aquestes perspectives, no? De com ens veiem unes a altres i a la vegada poder fer alguna cosa conjuntament totalment barrejades, no? I així que vam dedicar-nos a això de dir, doncs fem una part d'ajuda amb el que és la feina a l'hort, que sabem que n'hi ha molta i molt abans de l'estiu sempre fa falta de sembrar, de posar canyes, de moltes feines així. I això després els vam presentar també la proposta de pintar uns murals, d'això, fer com meitat i meitat, una part d'horta i després una part de disseny de murals i de pintar aquests murals a les parets. Es doble. Es de muy grande. Ahora cortamos, hay unas tijeras por ahí. ¿No? Te ha quedado bien, ¿no? Treballem amb molts murs que hem d'anar tirant a terra. Llavors, de tant en tant això arriba a punts que podem projectar històries més col·lectives, on apareixen altres objectius que tenen a veure amb les xarxes, que tenen a veure amb lo comunitari, que tenen a veure amb altres dimensions, que tenen a veure amb les dimensions de percepció, com és una mica doncs, aquest projecte dels murals o de tu què pintes, no? Una mica que s'ha vinculat aquí a Can Anglada amb l'horta comunitària de Can Anglada. Soc el Ramon, treballo a serveis socials a l'equip d'atenció al sensellarisme, faig d'educador i treballo sobretot amb joves menors de 25 anys, migrants sols, tot i que hi ha algunes excepcions, i evidentment sense llar. Me llamo Ayub, tengo aquí en España 5 años, tengo nacionalidad de Marruecos y vienes con chicos del huerto, me gusta el huerto, me gusta pintura. Je m'appelle Mamadou Diallo, je suis de Guinée-Conakry. Je suis arrivé ici, j'ai fait 11 mois. Je suis là, à ce moment je suis aquí pour le huerto. Y aquí bien, porque esto es muy profundo. Tenemos el tomate de colgar. El que es veu a l'hort és que té un poder terapèutic molt gran. Es comprova al projecte que les persones arriben en un estat d'ànim potser baix i el treball amb la terra, cuidar una planta, veure tot el cicle, això ajuda molt a agafar confiança, a fomentar que treguin la seva creativitat. Jo soc la Patri, la referent educadora social del projecte de l'Horta Comunitària de Can Anglada, i és un projecte que pertany a serveis socials i l'objectiu del projecte és principalment promoure l'activació de les persones participants, generar xarxa, que tinguin una responsabilitat, uns hàbits, unes rutines,
També és un oasi, no?, al mig de la ciutat. Vivim en una ciutat doncs, molt densament poblada, amb pocs espais verds, i el simple fet de poder estar doncs, això, passejant, caminant, fent feina aquí, doncs, ja hi ha una part de reconnexió amb la natura i tot el tema de la sanació, no?, que ens porten les plantes. També és un oasi en l'altra banda, no?, en què arribem aquí i ens despreocupem una mica de la nostra vida i ens preocupem o ens ocupem de les plantes, de la interacció amb les altres companyes usuàries de l'espai. Me da mucha paz y mucha tranquilidad venir aquí, tener contacto con otras gentes y otras culturas, porque aquí somos de varios países. Entonces nos entrelazamos y la cultura de uno nos la vamos pasando a la otra, los conocimientos y tal, y eso a mí me gusta porque amplías el círculo y te enteras de otras cosas. Y la tierra parece que no, pero es dura, ¿eh? Es dura, pero tiene su recompensa, que lo que tú estás sembrando luego te lo comes y sabes cómo lo has hecho. Bueno, pues me llamo Josefina, más conocida por José, y me gusta más José. Que estamos haciendo un mural entre todos. Cada uno ha hecho un dibujito y luego lo hemos plasmado en el mural. Ya lo estamos acabando y está quedando divino de la muerte. Está muy bien. ديك الخطره درنا بحال قلتي تجمعنا، كل واحد رسم شي حاجه اللي عنده، وخداو كل واحد خداو عنده تصويره، كل واحد يرسم اللي بغا، خداو التصويره ومن بعد كل واحد خداو عنده شي حاجه مزيانه وداروها في الحيط. Aquí también estas cosas así, que lo hacemos entre todos, pues nos unimos un poco más, porque cada uno aporta una idea. Entonces yo lo veo muy positivo. Comme je viens de dire, c'est moi qui ai dessiné cet arbre. Ça, c'est mango. Nous, en Afrique, il y a beaucoup de plantes de mango là-bas. Tout le monde aime manger le mango. Même ici, je vois que mango, beaucoup, mais c'est dans les magasins des Marocains. Voilà. Mais je n'ai pas vu un arbre ici comme mango. Jo destacaria una cosa, i és que hi ha hagut un principi de màgia. Tothom s'ha acollit, s'ha sentit acollit, s'ha sentit arribat. Els participants de l'hort han fet d'amfitrions superbé, els joves s'han sentit acollits i a més s'han sentit còmodes a l'hora de desenvolupar. El resum és màgic, perquè l'entorn, la gent ha posat tot de la seva part, estava tranquil·la i han sortit coses fantàstiques. L'art, al final, el que fa, i més quan és així comunitari, ens posa totes en el mateix nivell perquè totes creem coses vàlides. No hi ha un art millor que altre, per molt que tinguis més tècnica o menys, sinó que hem intentat això, no? Com que sigui un espai d'igualtat, d'expressió, i en el que crec que cadascú s'ha sentit respectada i s'ha sentit també lliure de poder crear el que volgués.